El passat diumenge, Santa Coloma de Gramenet va despertar amb un seguit de fites amagades. El parc de Can Zam es va convertir en un circuit d'orientació, o millor encara, en la primera cursa del circuit Barcelona Orientació del curs. Una prova adaptada a corredors i corredores de diferents nivells i edats que havien de trobar totes les fites indicades al mapa que portaven a la mà i marcar cadascuna amb el seu esport ID. Dit així, la prova sembla fàcil, però la veritat és que no ho és pas. L'esportista ha de fixar-se bé en els llocs on passa i, el més important, ha de córrer el circuit en el menor temps possible. Ha de completar-lo amb l'atenció posada en el temps. A més, aquesta primera cursa d'orientació del curs va comptar amb una novetat. Mira, avui estem organitzant una petita microsprint perquè al final de tota la cursa, just abans de fer l'arribada i la meta, doncs puguin fer un traçat laberíntic als tots els participants, des dels més petits, dels prebenjamins, fins als més grans, els sèniors i els veterans. Això ja és una modalitat que ja la vam fer fa uns anys en el parc de l'Espanya Industrial i avui ho hem tornat a recuperar perquè el parc potser se'ns feia una mica petit i vam dir, doncs mira, aquí aquest tram pot ser una miqueta més emocionant. Clar, el problema ha estat la pluja, que hi havia zones amb fang, però per lo general molt bé. M'ho he passat molt bé, la veritat. M'han agradat molt i m'ho van proposar a l'escola, que és l'escola Gramar, i corro amb ella. I el professor m'ho va proposar i jo vaig dir, bueno, doncs per què no vaig provar-ho? Em va agradar perquè era una cosa diferent i doncs he seguit i no m'he pensat en donar-ho. La pròxima jornada d'orientació del curs serà Esplugues diumenge 18 de gener. Una nova cursa per tornar a desafiar el temps.